d'aquestes persones... I a Lloseta, el candidat socialista Bernat Coll va demanar una vegada més el suport dels ciutadans per poder seguir fent feina pel poble amb un equip, diu, molt experimentat. Jo espero que el poble de Lloseta, com sempre ens ha respost durant aquests 28 anys, aquesta legislatura confia una vegada més en els nostres objectius. És cert que aquest temps de crisi ens durà més dificultats, però jo crec que som gent experimentada. A l'acte hi va assistir també la candidata al Consell, Francina Armengol, que va parlar de futur i d'igualtat d'oportunitats. Jo vull convidar tothom a que dia 22 de maig vagi a votar, perquè dia 22 de maig mos hi juguem, tornant al passat, que ja coneixem en aquesta terra, o avançar en una illa de més progrés i, sobretot, dedicada a mantenir igualtat d'oportunitats per tothom. A l'acte hi van assistir un miler de persones. Al Gaire, els socialistes van organitzar una trobada amb la gent gran del municipi. Van fer balanç de la feina feta amb l'Associació de Persones Majors durant els darrers 4 anys. El batle i candidat, Francesc Miralles, ha destacat la promoció d'activitats d'oci i formació i la inversió en instal·lacions, com ara la sala polivalent i la seu social com a lloc de reunió. Si continuem al front d'Ajuntament en aquests pròxims anys, pues, la nostra intenció és seguir col·laborant amb aquest col·lectiu i promocionar les activitats que ens puguin arribar tant des del Consell de Mallorca com la iniciativa que pugui tenir el mateix col·lectiu. Com a representant del Consell de Mallorca, Pilar Sansó va assegurar que la institució farà tot el possible per establir una oferta d'activitats adaptades a les seves peticions i necessitats.